Què fa el bebè? Està escoltant? I què li ha passat al cap a aquest bebè? Ha passat amb el cap. Té mal al cap? I què li has posat? He posat una... fred. Li has posat fred perquè s'ha fet un cop, oi? I què té en el cap? Té mal al cap. I què és això que té en el cap que li has enganxat? Què és això? M'he enganxat una peguina. Una pegatina? Una enganxina? Sí. He posat. Mira. Atena, té? Ai, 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 que t'agafo! Ai, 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 que t'agafo! Ai, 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 que t'agafo! Vinga, marxa enrere! Carai, Tanit, quina música, que ens has posat?